I el grup català de la segona divisió B, el Sant Andreu, es manté líder després de derrotar l'Ontinyent per 2-0. La segona posició a la taula classificatòria és per al filial del Barça i el tercer lloc per l'Alcoià. El Sant Andreu ha començat l'any com el va acabar, guanyant i sense encaixar gols. Un córner xutat per Manolo Lanzarote l'han convertit en gol entre el porter i un defensa de l'Ontinyent. L'equip alacantí, tercer classificat, ha pressionat molt per empatar, però tot i l'expulsió d'Abraham en el minut 60, ha estat Mayor qui a 3 minuts del final ha firmat el 2-0. Els andreuencs conserven els 4 punts d'avantatge sobre el segon, un Barça Atlètic que ha estat molt superior a l'Oriola. L'1-0 l'ha marcat Ed Oriol en el minut 21 i la sentència no ha arribat fins a la segona part gràcies a una rematada de Marc Bartra. La Gramenet continua alternant victòries a casa i derrotes a fora. Avui tocava partit lluny de Can Peixauet i tot i que el gol molt matiner de Guillem Martí ha rebut la resposta d'Héctor Zaragoza, l'equip de Santa Coloma ha vist com l'Sporting Maonès, que jugava amb un home menys, ha tornat a marcar en el minut 76, un gol obra d'Irai. La tercera victòria consecutiva del Sabadell fa pujar els arlequinats fins a l'11a posició. Contra el Vilajoiosa, l'Esbilge ha marcat molt aviat en el minut 8. I només 6 minuts després ha arribat el 2-0, marcat per Bermudo, que ha donat als sabadellencs un avantatge que han sabut mantenir fins al final. Toni Llaverí ha estrenat la banqueta del Badalona en victòria. Els escapolats han superat el Mallorca B per 1-0. L'únic gol del partit l'ha fet Diego Torres en el minut 68. L'Espanyol B continua en promoció de descens. Al camp de l'Alcoià no ha sabut aprofitar l'expulsió del local Carrión en el minut 23 i ha vist com un solitari gol de Luis Gil deixava els 3 punts al Collao. L'any comença amb optimisme per al Lleida. Ha sumat la tercera victòria de la temporada gràcies a la gran primera part que ha fet al camp del Dénia. Galiano ha marcat en el minut 4 i en el 19 ho ha fet Miki Martínez. El 3-0 definitiu també ha arribat abans del descans. L'ha fet Marc Sallarès. En el duel més dramàtic de la jornada, el Gavà ha superat el Terrassa. Un exjugador agrenc, Òscar Céspedes, ha obert el marcador en el minut 8. Tot i disposar d'una pila d'oportunitats, els de Jaume Bonet no han pogut fer el 2-0 fins a la segona part, amb aquesta rematada d'Albert Manteca. El Gavà s'acosta a la permanència. El Terrassa, que és cuer, només ha pogut marcar amb un gol de Josep, un dels 5 juvenils que ha hagut de convocar Miquel Olmo per la falta d'efectius.